Caminem cantant, que les nostres lluites i la nostra preocupació per aquest planeta no ens prengui el goig de l'esperança. Sant Francesc d'Assís cantava Lloat sigueu, que la nostra casa de tots és també com una germana, amb la qual compartim l'existència, i com una mare vella que ens acull entre els seus braços. Aquesta germana clama pel dany que li provoquem a causa de l'ús irresponsable. La Terra, la nostra casa, sembla convertir-se cada vegada més en un immens dipòsit de porqueria. En molts llocs del planeta, els ancians enyorem els paisatges d'altres temps que ara veuen inundats d'escombraries. I quelcom que us afecta com a col·lectiu, alumnes i professors. La ecologia no és només de plantes, el sol, la terra, l'entorn. Ho som tots, ho heu dit. Tota persona, infant, jove i adult, mereix un respecte. Ha de ser tractat amb ecologia.